plat, és una amanida de cigrons amb arròs. Per preparar aquest plat tan deliciós necessitarem alguns ingredients. Un pebrot vermell i un pebrot verd, un pot de cigrons, un o dos tomàquets petits, un pot petit de blat de moro, un o dos pastanagues, pernil dolç, arròs, julivert, materials, una taula petita de fusta, un ganivet, 5 forquilles, un rotllo de paper de cuina, una bossa d'escombraries per tirar-li la fusta, tàper gran, dos plats per si de cas. Primer pas, volem els cigrons al escurridor i els rentem. Segon pas, rentem el tomàquet de pebrot vermell i verd amb la pastanaga. Tercer pas, volem el blat de moro. Quart pas, tallem el tomàquet a trossos petits. Cinquè pas, tallem el pernil dolç en trossos petits. Sisè pas, tallem la pastanaga en trossos petits. Setè pas, fiquem els ous tallats al tàper, amb llum als cigrons i el blat de moro. Vuitè pas, tallem el pa de pebrot i vermell en trossos petits i tallem la part blanca de dins. Nouè pas, posem els ous tallats de pebrots en el tàper. Desè pas, un remenem tot. Onzè pas, posem el pols d'arròs preparat en el tàper. Dotzè pas, el barregem. Dotzè pas, fiquem una ració de menjar al tàper en un pot petit. Catorzè pas, aboquem el pot de menjar en el plat en la presentació en 2 minuts. Quinzè pas, deixem caure el menjar. Setzè pas, posem una fulla de julivert a sobre per decorar el plat. I el nostre plat d'amanida de cigrons amb arròs ja està preparat.